A la mare, bonica, Maria també es diu a la mare. Això et faltava. Que si te rega, que si no plou, que si diluvia, que si la mosca i el porquer de Sant Antoni. Només ens faltava el xiret Joan de l'atac tirat. Que si hay que carregar s'esguella i més barat. Que si ningú vol sucre tot vol sacarina perquè fa gros. Que no vas a la plaça i està caríssim. Calleu, que de lladres hi ha de moltes lleis. Aurà és lladrera. Què dieu de centelles? Fills nostres, pagueu-vos el tribut que es pagueu con el Senyor, que nosaltres vos paguem en protecció i llei. Amor d'amo, au i cistella. Després de el Senyor, es rodea i ho prenen tot. Y el Señor, poderosos, esforzados, ¿tú has visto? Yo tampoco. Jo l'he vist ja s'ha pagat que el cura no m'ha engat xip-xap. El cura no m'ha engat xip-xap. El Señor només sabe encarar a mi figurat, dinar i bufar-se. Que sofrir i obrador paga el treball i calla. No has vist un terminator? Si un dia estic a caure a bus, en Casta igual no pot deixar els moros. Oral tinc ganes de moro. Hi ha crisi, diuen, pestilència, el mercat. No n'hi ha per a infraestructures, però per a events de caràcter rellevància internacional, sí. Els senyors se'n van de casera, ara munten un teatret, ara munten unes carreres a la voreta de la mar. Vigilància proactiva en xarxa de Torres de Guaita. Això ja! Era la millor pregunta. I les Torres de Guaita? Les Torres de Guaita estan fetes en un emplastre. A boquí del valer que s'enfila pilotes de pedres. A boquí vigila. Encasten els diners en el notari. Et fa una instància. Un memorial de greuges. Puges al palau. T'esperes al registre. I t'ixen dient que no patiu, que quan els inventem posaran càmeres. Ai, mare, si vingueren els pirates, en conilles pillarien. No li passes que es mole la corbella. Dia sí, dia també. Joana! Una llagona vella m'ha fet una punta de llança en el tirau blanc que se quiten allà en l'impermador. Porta-la, Isabel, i l'ensenya als homes. Sí, home, ara va. Vas de refotre casar-hi amb Milani, sí. En cas de gastar-la més que no lluir-la. Escolta, no heu vist que sí que la valorada que porten? No l'heu vist? Que diuen que són els pirates que estan situant la cova de poder. Que romancera, che. Mira, li diuen mort al degollar. Que s'han vist embarcar en una llauna. Que porten la bandera de la mà que riu. Que han parlat amb ells.
Mira, que si que és el que volen és jugar. Dona, que sigui fantasia no és el que pertoca. Però que les mares s'ho creguin. Se va a hacer de cura. Ahora miremos. Mira lo que ya no manda de la mira lo que se ha probado, lo que ya no manda. La pipa se l'haurà trobat al bancar. No li pega jamás la xiqueta. No, que encara és massa menuda. Mira, si esta vaca també se l'ha trobat. Ah, o és que tu també li has ensenyat a fer cançoneta. Ara xiuleu, xiquets, xiuleu. Déu-n'hi que li pots. El notari de Dénia, en Vicent de Malló, en nom dels seus representants, els molt honrats pirates barbarers de la Mediterrània, els maters i llauradors de la vila, Raval i Terme d'Oliva. Això aquí, no mos cal de reveure ja. A veure què diu dins. Pareu taula, que arribem a dinar! La tinta no la portés a amagar. Manel, jo portaré a menjar per si la cosa ja. Mane, formació d'atac. Formació! Igual todos volen menjar, els bufem els adormits i mos fem en ells. Sí, bufem, dormim i ho fem en ells. Vinga, va, trau la casalla, ens adormim com el despetet de l'amic. Vale, sí. Mare de Déu, quins estrategues! Así que los sumes de nit, però què teniu en les venes? Tanca casalla, les armes tot! Es presenta l'ambaixador bons honrats pirates per perills de la Mediterrània. A la por, el temut Ros de Sant Escop.
Tonet de la Bassa, benvingut. Per servir-lo, per dir alguna cosa. Com teniu això? Què fem? Ensaiant el quadre de sastre. Exacte. Ja es veu. Havia sentit que les rates marines marejaven al pla. Res, un negociat que veníem a proporar. El Larca, molt fies. Vaja, deixa. Negociem, no teniu traça de corredors de sucre, precisament, saps? Veig que vostè és qui mana d'esta colla. Soc Tudela Licaixet segon. Capità pirata! Senyor de Saint-Mas i 28 Soc net, Bernet i fill de pirates! I fill d'Oliva! A comprar venim. Jo sóc Tonet de la Bassa, parit, mamà i criat per la tia Ton. Mon pare, el Panxut, a la vora de la vila. I si este és d'Oliva, jo sóc fill del duc de Gandia. Ja ve, suposo que ja ho heu alfarrassat tot, teniu l'argent a punt, teniu tot a punt i clar. Anem a mà! Anem a fans i guantes! Què fan uns llauradors com vosaltres? Els angenats, cert? Sí! Rebeu pinjats, aquí! Los pirates. Estem poc rebent aviats. Ambaixador, trau l'arxiu. Serà segons el nostre arxiu. Segons el nostre arxiu, això està clar d'averiguar. Segons el nostre arxiu, aquestes terres són de centelles. I com és que estan un atemptat als seus cavallers? Para que vinguin a defendre-nos d'este furiós